És la campanya del Dimoni Squad, que en aquest sentit està agradant molt perquè té un punt de rebel·lia en el sentit que és un dimoni que està cansat de ser un dimoni dolent i per tant ha volgut ser bo i repartir il·lusió, repartir regals a Palafrugell. I bé, és una campanya sobretot pensada evidentment per ajudar el comerç aquests dies. Després de tots els esforços que hem estat tinguent durant tots aquests anys de mirar de crear oci familiar i tenir punts d'atracció a Palafrugell perquè la gent no marxi, i no només això, sinó perquè la gent ens vingui, no? I per tant ens vingui a visitar i gaudeixi del Nadal aquí, doncs ens faltava acabar de posar una punteta més, no? D'acabar d'afinar aquest engranatge amb alguna campanya com aquesta que està destinada directament a repercutir en el comerç i que gràcies a l'esforç entre l'Institut de Promoció Econòmica i en aquest cas també l'esforç en igualtat de condicions de l'Associació de Comerciants, que hi posa l'altra meitat, doncs hem aconseguit engegar aquesta campanya que és molt potent. Com va? Gastant-se els diners. Però veu com que se'ls gasta aquí a Palafrugell i això, que és molt interessant, que és una felicitació de Nadal que a més pot tenir premi. Què li sembla? Molt bé, molt bé. I això no només li pot passar avui, li pot passar cada dia si va en un comerç que té l'enganxina del Dimoni Squad. Ah, val. Doncs allà jo reparteixo sort. Està bé o no està bé? Molt bé, molt bé. Una reparteixo sort? A tots els establiments adherits a la campanya del Dimoni Squad. Avui te toca aquí, diguéssim. Avui em torna a tocar aquí. Està bé o no està bé? Ja et vaig veure. Bueno, aquesta idea surt després de moltes hores de pensar i el que buscàvem això, no? Algo que fos simpàtic, diferent, i se'ns va ocórrer això, no? I que hi hagués un personatge que fos el que anés repartint els regals, no? I a partir d'aquí vam pensar en alguna molt nadalenc, també una mica vinculat amb els pastorets, amb el Nadal, el dimoni, que fos un dimoni diferent i bueno, tot això vam acabar creant aquest producte, no? El fet d'un Dimoni Squad, que vagi passant pel carrer, que vagi passant pels comerços i que vagi premiant els clients i que doni això, aquests regals, aquests descomptes que són directes per poder utilitzar en les pròpies botigues. El dimoni passeja pels carrers, passeja pels comerços, pels diferents eixos comercials. Ell té unes rutes programades que sabem nosaltres perquè no saben els clients, perquè evidentment es passegi per tot arreu, no? I no deixi ningú fora de la campanya, i quan troba algú amb bosses o algú que està comprant aprofita per donar-li una felicitació de Nadal, i aquesta felicitació pot estar premiada o no, però més de la meitat de les felicitacions són premiades i hem de tenir en compte que al final la suma de tots els imports i de tots els regals que es donen puja cap a 8.000 euros, per tant és una campanya que s'hi ha posat un gran esforç.